I ja acabem aquest especial Festa al Mercat de la Plaça, quin programa més de 1910 ens està quedant. I per acabar, hem de parlar d'un dels espectacles ja més originaris que tenim de la nostra festa. El primer espectacle que es va fer amb actors, amb música en directe, és el Casino Ampostino, que aquest any, amb un format diferent, arran de tot el que hem viscut durant aquests dos anys, i perquè ens parli una miqueta de com anirà, tenim a una de les seves actrius i cantant, que és Montse, que està a l'altre costat de la fibra òptica. Bon dia, Montse. Hola, bon dia, Jordi. Com estem? On estàs ara? Ara estic a Roquetes. Bueno, estàs a Roquetes. Avui estic a prop. Estàs a prop. Montse, que ets una de les últimes incorporacions d'aquest elenco tan loco com és el Casino Ampostino. I tant, sí, sí, i agraïdíssima estic d'estar en estos actors i estos completistes que porten tants anys fent poble a Amposta i tants anys cantant couplets per la festa. 11 anys, de Casino Ampostino. 11 o 12. Imagina't. 11 o 12. Imagina't. Jo era una xiqueta, eh? Ostres, clar, tu ets jove. Quina ràbia feu quan parleu d'això. Feu molta ràbia. En tot cas, t'incorpores justament quan el casino, excepcionalment, no es fa el casino. Sí. Es fa la zona del castell. Sí, m'havia d'incorporar al casino com un personatge nou, que apareixia en posta, sí. I faig tortosina. Ai. Però... Ai. Fes rabieta. Però bueno, entre la pandèmia, sí, pues vam tindre que sortir al carrer, i bueno, la pandèmia arriba al 2000, però la grip espanyola tot estava més arribat a la plaça del mercat. Estava a la plaça del mercat. És un format que ve, doncs, agafat de la mà del casino. Tot així, no vol dir que sigui diferent a el que es veu al casino, sinó és l'espectacle del casino amb els seus personatges, amb les seves històries esbojarrades, surrealistes, però no traslladades amb un carro, amb un carro. Sí, sí, és lo mateix. Estan les cupletistes, està el senyor Francisco, està tot igual. Tenim música en directe també dins del carro, però traslladat al carrer, i també encara es veu la locura més exagerada, no?, dels personatges del casino, perquè ara ja estan locos de perduts del tots, perquè ja estan hasta al carrer, ja no saben ni què fer. Estan al carrer, recordem la sinopsi, és que, clar, el casino ha estat clausurada perquè està la grip espanyola i no es poden fer espectacles tancats. I clar, com no ve gent al casino, el casino se queda sense diners. I què fan? Agafem un carro i anem de poble en poble a mostrar el nostre art, a buscar diners. Així que la gent que vagi és gratis, sí que és gratis en l'espectacle avui. Però que hi ha un gorro allí i que la gent... Podem donar incentius. Podem donar incentius. Que nosaltres, com a actors, donarem tot el que sigui. I a més els hi mostrarem cançons del Sunyer, couplets, picamordiosos, que són couplets... No sé si et passa a tu, que si es fessin ara, estarien censurats, tal com està el món ara. Sí, molt sí. El Twitter estaria com cremant-se amb aquestes cançons. Ja passa, perquè abans la picardia estava com més al dia, per dir-ho d'alguna manera, que ara tot pica. Tot sí. Pica i tot ho fem. Per això jo crec que és un espectacle on la gent pot allà desfogar-se, on demostrem que potser a vegades involucionem una miqueta en qüestió d'humor i música. T'ho dic perquè com ha sortit ara el tema de Chanel, no? I la gent quan s'ha ficat al cadí, pues, si venen al Casino Ampostino i senten lo que diuen lo que les cupes i lo que fan, no? Sí, i lo que sí, fan, sí. Bueno, a los ofendiditos estarien, bueno, quedant-se sense huelles dactilars, no? De tant cremar el teclat. Jo dic que vinguin a xalar, sí, a aplaudir, ai, i a cridar nosaltres, sí, i no ofendre's. No. És que disfrutiguen. És un espectacle reflexiu, que entren allí i veuran que al final la vida és passar-s'ho bé, i és música. Exacte. I són varietés. Encara que estiguis al carrer. Clar, i que abans amb poca cosa s'ho passaven millor i no s'ofenia ningú. Això és el que anem a demostrar. Que trobaran a Francisco de Villamediana, trobaran a Rosita, que és Anna Chiva. La famosa Ana Chiva. Tindrem a Fuensanta, la murciana. Tenim Angelita. Angelita, que la trobarem. La trobarem allà. Tindrem també tindrem a tu, com a nova incorporació, a la Marta Pampalona, que substitueix a la Chuel amb el personatge de la Pilarín. I un nou pianista, que és el David Lau. Com t'has vist actuant amb aquesta gent, que ja tenien el show ja tot molt agafat per mà? Pues la veritat és que molt acollida sempre, molt acollida sempre.
però que ells tinguessin tant el show per mà, a la Serafina li ha ajudat a arribar a un lloc on ja està fet. O sigui, el meu personatge, en realitat, ha arribat a un lloc i no hem tingut que construir res perquè vosaltres ja éreu, no? Ja éreu. És que el teu personatge, recordem, sense fer spoilers, el teu personatge és molt 2020. Sí. El meu personatge és molt 2020 perquè és una mica hater. Hater i molt liberal. I molt liberal, exacte. És que soc tortosina, Jordi. No, calla, no ho diguis. No ho diguis. Sí, sí, ha vingut una nova... onada al casino, no sé si fresca o no fresca, però sí, i és molt agraït també fer un personatge al casino, perquè estan molt tirats de rosques i això a un actor sempre és molt agraït de fer. En tot cas, és un format, la gent que ha vist el casino en Postino, és un format totalment diferent, inclús els personatges estan totalment diferents per conseqüències que han passat. Sí. Perquè veuran el Francisco Villamediana d'una manera... Potser li veuran a l'Angelita d'una altra, no? Veuran tot molt canviant i amb un ambient molt canviant. I és més, com a català t'ho dic, és gratis, aquest any és gratis. Sí. Perquè molta gent m'ho pregunta pel carrer, ei, el casino on s'ha de comprar l'entrada? És gratis, per primer cop, és gratis. Que vagin a la zona del castell, que hi hauran cadiretes, perquè l'espectacle comença a les 12:30. Però és que s'omplirà tant i jo ja recomano a la gent que vinguin abans. Perquè si no, no trobaran lloc. Perquè s'omplirà, sí, perquè és un espai gran, però no tan gran. I és gratis, i cal ser gratis, que la gent vagi allí, que trobi el seu seient, que es pot veure l'espectacle de peu, clar que sí, però és una hora de peu, a pleno sol, recomanem que la gent vagi allí, agafi el seu seient, i que vagin disposats a passar-s'ho bé, perquè pot passar de tot, que ja sabem que... Jo sempre dic que és un espectacle 360 graus, on tot forma part de l'escenografia, inclús el públic que ve, forma part del show que veuran allà. I dissabte és diferent de diumenge. O sigui, si voleu vindre els dos dies... També poden vindre. Ja veurem com la cosa pot canviar. La cosa pot canviar. Música, humor, teatre... I, Montse, no sé si alguna cosa més vols afegir. Jo crec... que el que falta afegir, és que crec que no ho has dit, és que tu ets Francisco de Villamediana. Bueno, però això la gent ja ho sap. No preocupis. Ja ho sap, però s'ha de dir. Jordi Galo estarà allí, donant lo callo, també. Bueno, donant lo callo. A la seva manera, a la seva manera. Doncs molt bé, Montse, moltes gràcies, que vagi molt bé, i ens veiem ja el dissabte, demà, a les 12:30. Ens veiem demà. Que vagi molt bona festa al mercat. Adéu. Bona festa.